notícia de fa poc que diu que Trump assegura que su botó nuclear és més gran i poderós. No? Això ja sabeu a què es refereix. No? Està content i orgullós de tenir més de 7.000 armes, bombes nuclears disposades, preparades. Preparades, en veritat, n'hi ha 2 o 3.000 per apretar un botonet gran que té sobre la taula més gran que el de Kim Jong-un per a llançar. Després, una altra notícia també sobre aquesta tendència a militarització i a menys pau. Estados Unidos levanta el veto a las bombas de racimo que entraba en vigor en 2019. Sabeu, n'hi ha unes bombes, això ho dic també perquè tenim dades cada any, hi ha unes bombes que es diuen bombes de dispersió, en castellà és bombes de racimo, que les van prohibir l'any 2008. Es tornaria a això, que és interessant. Aquestes bombes les finançaven molts bancs. Des d'aleshores, com és una arma que genera molt de rebuig, molts bancs, el BBVA i tot, i algun altre segurament també, diuen, tampoc ho podem saber més enllà del que diuen, que no les financen. Clar, tampoc les financen perquè estan prohibides, però no tothom. Com veieu, els Estats Units encara està amb aquest nou president intentant recuperar la producció d'aquestes bombes. O també, algo que més proper, Cospedal negocia en el Pentàgono el major augment del gasto militar en democràcia. L'augment del gasto militar, la despesa militar espanyola, la despesa militar pública, del pressupost públic, d'ahir és d'on ve tot el problema de la producció d'armament, perquè les armes les compren els governs, per als exèrcits. I ara Cospedal vol multiplicar per 2 la despesa militar espanyola, animada per la OTAN i per tot plegat. Entre altres coses, tenen planejat comprar, no sé el nombre ara, no sé si eren 40 o 50, nous avions de guerra, que Cospedal vol canviar els avions que sembla que estan obsolets, i estan pensant en comprar uns avions que es diuen F-35. Són famosos una mica els F-18, que ja porten molts anys i que s'estan quedant vellets, sembla, i que volen comprar uns quants, i cadascun d'aquests costa 120 milions d'euros, cadascun. Però cada vegada que l'utilitzes per pegar una volteta, si afortunadament només és per pegar una volteta de proves, cada hora costa 40.000 euros, cada hora de vol. Això s'ha de saber, perquè comprem unes armes que després també ens arruïnen. I això fa una empresa d'armes molt important que és finançada per molts bancs, molt importants. És finançada per molts bancs, no surt cap espanyol, ho he mirat abans, però bé, ara els bancs ja no saps molt bé de quina nacionalitat tenen, no els importa, però sí que surten amb uns coneguts i, com ha dit el abans, algo molt important que se'ns oblida, bancs i asseguradores. Surt AXA, que em sap greu, però AXA és una de les asseguradores que més inverteix en armes de totes, o Allianz, o Deutsche Bank, o Barclays, o Citibank, o Citigroup, que són, diguem-ne, bancs grans de l'àmbit americà. Ara se'm direu, clar, direu, escolta, jo tinc això aquí i això allà. Ja pensarem què fem amb tot allò. O empreses més properes. A Espanya hi ha una bona indústria militar, que Cospedal vol promocionar i augmentar el pressupost militar, que es dedica en gran part a comprar armes, però també a tenir l'exèrcit tal com és. Però n'hi ha algunes empreses que són especialment preocupants. I aquí també, bé, primer, perquè són empreses que fabriquen armes, que armes que s'han trobat. Jo, per exemple, me dedicava abans de dedicar-me a estudiar tot això, al món humanitari. I vaig estar fa uns anys en República Centroafricana, abans justament de la guerra, l'última guerra aquella de Seleka contra Balaka, us recordeu una mica que ha sortit, encara que ho veig allò. Doncs justament una mica abans, recordo que vaig arribar a una casa i vaig veure una caixa de cartró i posava Maxam. I jo dic, això em sona, perquè ja m'indicava tot això. Vaig mirar Made in Spain, posava vaines com piston. Maxam, m'ha arribat al mig de la República Centroafricana una caixa d'una empresa de bales espanyola. I Maxam té una sucursal, un polvorí, allà al Bruc, que no ha estat tan lluny d'aquí. Aquestes armes Maxam les fabrica sobretot en Extremadura
però van arribar a República Centreafricana i després, en altres informes als que vam tenir accés de Nacions Unides, fins i tot es va veure que es va trobar en mans de grups armats, rebels i no rebels, i del govern, bales d'aquestes espanyoles que van vendre Maxam. I Maxam és una empresa, com qualsevol altra, que per funcionar demana diners als bancs, com pràcticament totes les empreses. I Maxam li demana diners per funcionar, per exemple, i la llista és una miqueta més llarga ja i més propera, al BBVA, al Sabadell, al Santander, a Bankia, a Mare Nostrum, al Popular, que ara és Santander, al Banc Inter, a Caja Rural, a Banca Marca, a Unicaja o a CaixaBank. Això és Maxam, no? Per exemple. Hi ha una altra empresa també que és un bon exemple per saber les coses com van. I aquí ja ens apropem a aquest capitalisme o aquesta economia que no ètica, que és no ètica per moltes raons. És no ètica perquè promou la guerra, o perquè la facilita, o perquè ens apropa més a la violència armada, però també és no ètica per allò que diuen en castellà, que queda molt bé, i és molt gràfic, el capitalisme de amiguetes. No sé si us sona una empresa que es diu Instalaza, una empresa que es diu Instalaza, que és de Saragossa. Aquesta empresa fabricava aquestes bombes d'abans, que he dit, bombes de racimo, bombes de dispersió. Doncs aquesta empresa, en un moment determinat, quan es van prohibir aquestes bombes, que us deia abans, l'any 2008, se va sentir molt preocupada i molt ofesa perquè havia perdut molt negoci futur i va demandar al govern espanyol amb 40 milions d'euros per lucro cessante, que és una cosa que se veu que es pot reclamar. Aquesta empresa va passar el temps, no va aconseguir el que volia, i vam veure que l'any 2011 va arribar a ser ministre de Defensa un senyor que diu Pedro Morenés, que ja no ho és, i aquest senyor Pedro Morenés resulta que era membre del Consell d'Administració d'Instalaza durant aquest període i fins al moment en què va ser ministre de Defensa, a més d'estar en una empresa de més més. Clar, Pedro Morenés, després, en el seu mandat, en una cerca d'informació que vam fer, vam veure que va autoritzar negocis amb Instalaza per part del Ministeri de Defensa per valor, com a mínim, que sapiguem, de 30 milions d'euros els anys en què, durant 4 o 5 anys, que vam tenir accés a una informació que va aconseguir un diputat que diu Jon Iñárritu, i veiem com, finalment, agafem diners públics, van a aquestes empreses i aquestes empreses generen algo que no ens agrada. I resulta que aquestes empreses, a més de ser dependents de la decisió política dels governs que hi ha, també són dependents dels bancs, del finançament. Vam començar a fer uns estudis quan analitzem tot aquest conglomerat industrial, militar, de per què hi ha aquestes guerres i aquesta producció d'armament. Vam començar a mirar els bancs que els financen i vam trobar que les empreses d'armes espanyoles tenien una ràtio d'endeutament, o la tenen encara, que és la mitjana del sector, d'un 73, del sector de l'indústria, d'un 73% en un moment determinat. Això vol dir que una gran producció de la que tenen depèn del seu finançament, depèn del que aconsegueixen les bancs. I és per això que hem incorporat dins de tota aquesta lògica de dedicar uns recursos públics per a preparar la guerra, per a tenir armes, per a mantenir una indústria militar, als bancs, perquè sense els bancs aquestes empreses tampoc sobreviurien, com a mínim tres quartes parts no existirien. Així que vam començar amb la campanya Banca Armada, no estem sols al centre de l'AS, que posem aquesta part d'anàlisi d'armes, sinó que tenim una coalició molt profitosa amb la ONG CETEM i també amb l'Observatori del Deute en la Globalització, també amb antimilitaristes que s'han incorporat ara a la campanya, també amb Justícia i Pau, que des de temps, des de l'inici també, i amb aquesta campanya intentem mostrar aquesta part més clara per dir, escolta, és que jo estic col·laborant amb això tan dolent, que és un exemple de tants que pot haver-hi, és un exemple. I vam començar a protestar, a mostrar-ho. Tenim una web que no sé si es pot posar, que es diu, no sé si n'hi ha internet aquí i funciona, que es diu bancaarmada.org, una web on podeu posar el vostre banc i us sortirà
segons les últimes dades actualitzades que podem tenir, si en quines empreses d'armes inverteix. Podeu posar el vostre banc o un banc que no sigui el vostre per curiositat. Mireu, i trobareu allà que hi hem trobat en tots els informes que hem anat fent des de ja l'any 2007, que vam començar amb tot això, que inverteixen pràcticament tots els bancs. Tots els bancs vol dir els bancs més grans, els bancs més petits, les caixes, les cooperatives de crèdit i tots. Ens hem trobat en un moment determinat tot tipus. És veritat que ara mateix és necessari fer un rànquing per saber quins són els més dolents. Els més dolents des d'un punt de vista de pau i de seguretat, si ho sentiu això com algo propi, com algo important a l'hora de prendre decisions o de que formi part de la vostra identitat. I quins són els bancs que apareixen primers en el rànquing? Quins són els bancs dels que sí o sí ens hem de desfer? Doncs us podeu imaginar, el primer és el BBVA i el segon el Santander. Però després també venen el Popular, que ara el Santander pujarà, després també venen els altres bancs que són una mica grans, òbviament la Caixa, òbviament els bancs Sabadell i una sèrie de bancs més petits que encara han quedat existint, que abans o després dic jo que l'absorbirà algun d'aquests més grans. Clar, amb tot això, què hem fet? Doncs hem anat a protestar als propis bancs, hem anat a la Junta d'Accionistes del BBVA, o del Santander, o de la Caixa, o de Bankia, o del Sabadell, ara anem a aquestes 5, de la Caixa no sabem si hem d'anar a València o no, enguany, aquí a Barcelona, i del Sabadell no sabem si hem d'anar a Alacant o a Sabadell. Ja ho preguntarem, però anirem on estiguin, no han anat allà. I a l'anar allà protestem i els diem això. I és veritat que els preocupa, diguem-ne que als bancs els preocupa aquesta crítica, els molesta, perquè saben que això té efectes, i saben que això té efectes en què la gent pot decidir canviar de banc. I una de les respostes més importants que jo crec que hem de recordar, que ens diuen, és, per si un cas, per si aneu al banc i dieu, escolta, què m'han dit que vostès inverteixen en armes? Una de les que ens diuen moltes vegades és, primer, que ells no inverteixen en les armes aquestes tan controvertides, que pot ser de veritat, però armes controvertides al final són aquestes que hem dit prohibides, que ja no es fabriquen o no es fabriquen gaire, que després que es dediquen a estar millorant i que nosaltres estem ajudant a millorar i a decidir invertir en coses diguem-ne millors per a la societat i que ells ja tenen productes que són ètics. I és veritat, probablement és veritat, i això són les inversions socialment responsables, les ISR. I tots els bancs, pràcticament tots, tenen la seva ISR, tots tenen fons solidaris, que és una cosa diferent, que és dedicar una mica de diners a alguna ONG, però tenen ISRs que són fons d'inversió que no inverteixen en cap cosa que molt probablement no ens sembli ètica. I això ho fa el BBVA, ho fa el Santander, ho fa la Caixa i ho fa tots els grans bancs. Per a dir, no et preocupis, tu ets ètic, jo tinc el que vols. Clar, la decisió és nostra si sabem que el 99,9% o el 80% o el 90% de la resta que fan és per invertir-ho en armes i en moltíssimes més coses que promouen aquest capitalisme d'amiguetes que us deia abans. I així, què és el que podem fer finalment? Doncs en la campanya hem trobat que podem fer molt més del que pensàvem a l'inici. És a dir, a l'inici pensàvem que això podíem moure'ns nosaltres personalment cap a opcions veritablement ètiques, que són les que aquí ens han explicat molt bé i que, òbviament, la més ètica, més clara, més transparent i més oberta és FIARE, com a operativa que ofereix la operativa, o Ecocrèdit o COP57. El trio 2 estaria en un altre nivell, però òbviament també entraria en la llista. I després els bancs més petits, aquests de l'entorn, que a vegades, que per no fixar-se, se'ls pot colar alguna inversió en armes que els hem trobat, a Caixa Enginyers, Caixa Arquitectes o Caixa Rural, coses similars. Però bé, que entrarien, o Caixa Laboral, no? Laboral Cucha, entrarien des de l'òrbita aquesta més propera en aquest moment determinat. Podem acceptar alguna relació. Però estem fent un treball amb ajuntaments també, parlant de tot això, i l'Ajuntament de Barcelona és veritat que s'està movent cap a la banca ètica i fins i tot va posar una clàusula
que intentava, diguem-ne, no invertir en armes controvertides, van dir. Jo dic, home, amplieu això, armes, i punt, si no entrem en el que dius González o Fainé, que és el mateix discurs, i diguem-ne que ho estan incorporant. És a dir, els ajuntaments, que al final som nosaltres, ho hem de demanar, no, disculpeu que no som de Sitges i no sé qui és la representant de l'Ajuntament, però amb tot el carinyo hem de demanar als ajuntaments que facin el màxim esforç per fer-ho, per dedicar la major part que puguin dels seus recursos a no a aquest capitalisme d'amiguetes i a la banca armada, sinó a l'altra cosa, si forma part del seu programa polític, no? O del seu ideari o de la seva ètica. És difícil, ja ho sabem molt, perquè l'autocràcia ho impedeix d'una manera important, però no impossible, no? I es pot anar fent. També ho podem demanar a governs i ho podem demanar a les nostres empreses, a les empreses en les que estiguem, perquè les empreses o les ONGs també poden fer el canvi. Que una cosa que ens sorprèn molt és que parlem molt, és veritat que les persones tenim algunes coses personals, no? A l'hora de canviar, la hipoteca, la BBVA, coses d'aquestes, que després canviar doncs, costa el seu, o és impossible, no ho sé, però una ONG, una associació, no hauria de tenir tan difícil. I a mi m'agradaria saber el percentatge del sector social a Catalunya que està en la banca ètica. Molt probablement no sigui molt alt.